La ponència que realitzarem dels valors, el que tracta és una mica d'explicar a la gent el tornar a començar una mica fent referència als valors que teníem fa uns anys enrere. I intentar promoure la donació de sang fent que la gent s'inspiri amb el que ens inspirava temps enrere, però adaptant-ho als nous temps. Jo vinc a parlar sobre una malaltia. És una malaltia d'aquestes que se'n diuen poc freqüents i que es diu hemocromatosi hereditària. És una malaltia de caràcter genètic que fa que les persones que la tenen es sobrecarguen de ferro durant tota la vida i aquest ferro acaba fent mal i acaben patint cirrosis hepàtica i diversos danys a diverses parts del cos i poden fins i tot morir. La causa més important de mort és hepatocarcinoma. Sí, jo parlaré un repàs històric de com va començar això de la transfusió de sang i després una pinzellada breu sobre l'associacionisme. El tractament d'aquestes persones consisteix a donar sang. Aquesta sang és molt rica en ferro i, per tant, al llarg del temps el que aconsegueixes és treure aquesta sobrecàrrega de ferro que tenen i els cures, per entendre'ns, no? La sang que els hi treus és apta per transfusió, és sang tan bona com la de qualsevol persona. Seria lògic que totes les institucions, des de les polítiques, el banc de sang, etc., acceptessin les dades científiques i permetessin simplement que tota la sang que s'obté d'aquests pacients es pugui utilitzar en transfusió, però encara no ho hem aconseguit, però no perdem l'esperança. Aquesta jornada la valoro molt positivament, perquè és una jornada que el que intenta és fomentar valors, penso jo, entre la població, i no hi ha més valor, podríem dir, més altruista i més interessant que el valor del donant de sang. I m'atreviria a dir que les persones que són donants de sang són precisament la part més noble de la societat. Els voluntaris, a part de ser voluntaris, ens hem d'actualitzar, saber d'on venim, posar-nos al dia, tenir com més informació millor, sí. I ens hem de saber adaptar als canvis que hi ha tant en l'àmbit societat com a nivell mèdic, com a nivell, no sé, més útils. Aquestes jornades les valoro molt positivament. Per què? Perquè són una porta d'obertura de la federació a, per exemple, la Universitat de Vic, a altres entitats del món associatiu que ens faciliten una mica a obrir-nos al món. Nosaltres sols no faríem res, però unint-nos entre uns i els altres sí que ho podem aconseguir.